Bueno, Marcelí, hem vist aquí, no sé ni com definir-ho, si una xerrada, si un espectacle, però la veritat és que he quedat sobtat. He quedat sobtat sobretot per una cosa. Ostres, en aquell temps ja anava, eres un adelantat, perquè vas aprofitar una tecnologia incipient per arribar a fer unes coses que ara la gent diu, ostres, això es pot fer. Tu vas lluitar-ho molt, no? Bueno, tot això ha sigut un camí que un es planteja a aquestes alçades de la vida, però sempre ha estat així, és com una mena de camí de continuïtat, no? Aleshores, a mi em va passar que en els 10 anys, sobretot des del 84 fins al 90, que vaig estar molt intensament amb la fura i pensant com es feien les coses i analitzant el sistema horitzontal de treballar, no? En el que cadascú fa la seva aportació, després es retira per fer, dos actors es retiren per fer una part, o els músics es retiren per fer-ne una altra, i es tornem a plantejar-ho. Tot això em va fer pensar molt en les qüestions, diguem, metodològiques, no? De tal manera que quan vaig veure que a través de l'Home de Carn i del Sergi Jordà em va proposar de fer-lo interactiu i que a més, sense ser teatre, era teatre, perquè era una peça que la gent... Em vaig donar compte que hi havia un nou camp de treball que en certa manera continuava les preocupacions i la manera amb la qual jo havia, diguem, per dir-ho així, entre cometes, sistematitzat un treball col·lectiu que tenia un nou camp d'expressió, no? Que era la gestió de la complexitat, perquè en general el teatre, inclús la performance, que jo la veig, tot sigui dit, com un gènere més del teatre, el teatre és un model de vida. O sigui, és un model que agafa la vida i la representa, en el sentit de que després serà un decorat o serà el cafè, quan se'l prenen no porta cafè dins, etc. No? Però es recrea la vida i necessita també moltes capes per fer-ho. Necessita les llums, el so, un espai determinat, la forma com es concep aquest espai, el vestuari, la forma que els personatges s'adapten per assemblar-se a un o tal o a l'altre qual. Doncs tot això, aquesta forma que et fa pensar sobre la pròpia vida, doncs va tenir un nou camp en el... Aleshores que ens vam trobar que no hi havia... no existia res. O sigui, existia la idea i existien començaven a sortir els primers programes, però encara ningú havia pensat com s'havien d'utilitzar i de quina manera. I de fet aquest va ser un debat que va durar 20 anys pràcticament, perquè els últims ordinadors de disquet són de finals dels anys 80, l'Atari, que ja els utilitzàvem amb la fura per fer música, i aleshores ja comencen els ordenadors tal com els coneixem avui, amb el seu ratolí, el seu teclat, el seu disc dur, que són aquells... I programar perquè et faci tot això és una... Aleshores, des dels 90 fins al 2010, que no va aparèixer o no es va imposar l'smartphone, són aquests anys en el que aquesta complexitat té tres eixos, no? Un és el mitjà de representació, que queda limitat per les possibilitats de control del segon àmbit, el segon entorn, que és la pròpia gestió computacional, on hi ha el programa i és capaç de llegir, la tercera part que són les interfícies, no? Aleshores, en base a aquest esquema, a aquest mapa, nosaltres vam treballar i, clar, hem fet moltes coses que no es fan, simplement han desaparegut, perquè com que tot l'àmbit de la representació i ha quedat lligat a l'smartphone, que també està lligat al cos, etc. Hi ha molts aspectes que jo crec que arribaran, no? Com el vestuari i tot això que nosaltres vam tractar, o jo especialment he tractat durant aquests llons, que ara s'han quedat com si... De vegades veig el meu treball com això, l'Stampton, això que foten la tecnologia de finals del 19, que foten com una ciència-ficció amb màquines, saps? Que no van existir en aquell moment, però que tenen el look dels... Doncs una mica passa això, dic, hòstia, és com una tecnologia, perquè, clar, de moment ningú li importa els exoesquelets. A part, també hi havia una altra cosa molt xula, no? El fet de treballar tu amb els programes directament i d'escriure codi i tot això,
també permetia abordar qüestions que no... Pensa que, per exemple, amb Epizó, que va ser la primera peça així interactiva amb el ratolí i tot això, vam utilitzar per al control d'una placa que es posava, un slot que es posava a la part dels PCs que es poden punxar slots, de rec. De rec automatitzat. I el tio tenia a Windows 11 i aleshores ens el va deixar gratis i li passàvem, l'adaptàvem a Windows 95, que en aquell moment ja era un estàndard, o Windows 98, no recordo, perquè va ser el 98, potser el Windows 98, si li passàvem al Windows 98 a la seva aplicació, que a la vegada la vam utilitzar, no? Esclar, era una cosa... La placa de control era una placa que es deia Gordos, que venia de Mèxic. I vam menjar uns gordos allà, mexicans, menjant tacos, fotent la placa aquella que punxava. Imagina't aquesta tecnologia, no? Doncs, ostres, ens ha agradat molt i jo espero que aquesta evolució la puguem anar seguint més vegades. Que puguis anar fent més coses d'aquestes perquè ens ha sobtat. A mi particularment, que soc molt tecnològic, també m'ha sobtat. Felicitats. Sí. No, jo el que volia dir és que ara estic pensant... Tot el món simbòlic que ha tingut aquesta expressió, diguem, tecnològica com a suport la tecnologia, però que en realitat el meu món simbòlic és un món coherent, vull dir, tu vas veient els temes que m'interessen i com els abordo i aquesta cosa de vegades salvatge i una mica cruent que es va veient en moltes formes, algunes de to de talls fantàstic, altres de tall més cru i més amb materials que són materials i tot això, que això es pot anar seguint, doncs ara està molt centrada amb el moment que ens toca viure, doncs amb la idea de tornar a la naturalesa al centre, no? D'apartar una mica aquesta idea de l'humà, què cony hem d'arreglar nosaltres, si ja la naturalesa està de puta mare, no? Més val que ens hi acostem, no? El cas és que el que veureu avui, molt així... s'hauria d'apagar aquesta llum de darrere. Sí. El que veureu avui en el Teatre d'Amer explica, en certa manera, 40 anys d'història d'aquest país, d'una història que s'explica poc a les escoles o gens, i de la qual jo n'he format part i en segueixo, espero, formant fins que em mori, no? Formant-ne part. És una història que té a veure en el món del teatre, del que més tard se'n van dir també performance, del món també de les instal·lacions i sobretot en el paquet que veurem avui d'un moment molt important de la meva vida, pràcticament la meitat de la meva carrera, que té a veure amb la tecnologia. Una tecnologia que quan vaig començar ha canviat molt fins avui, i que per tant ha agafat matisos o ha oblidat coses que en aquell moment jo i altres artistes practicàvem i que avui han quedat ja una mica com enterrades o fora de joc. Acabaré la presentació, no aquesta introducció sinó el conjunt de la presentació, amb una petita pel·lícula que he fet en el punt en el que estic jo ara mateix i que sortirà segurament una mica improvisada però que em fa molta il·lusió poder-vos explicar. És un tema llarg i complex, fer-vos 4 o 5 pinzellades del tema. Som-hi! Estem a l'Avinguda de les Drassanes, al Raval de Barcelona, en un edifici que en aquell moment estava construït però no tenia cap ús, estava sense acabar, i que va estar durant bastant temps, això ja molt més recentment, caserna de policia de la Guàrdia Urbana. El cas és que aquí estem en l'any 1984, esteu veient un públic que està entrant
sorprès perquè el que està passant li passa entre el seu costat, aquí podeu veure, no?, la gent, i que contemplen la transformació, per dir-ho així, la desesculturització, en fi, que aixafen un cotxe cada vespre. Aquest senyor que està tibant del sostre d'aquests 5.000 soc jo, o vaig ser jo, i aquí encara no teníem la pràctica, en vam arribar a trencar 140 de cotxes, perquè aquest espectacle va donar la volta al món i ens va servir de portes d'entrada al mercat internacional. De fet, nosaltres, en l'any 1979, vam fer una gira amb un carro i una mula, vam passar a prop de Mer, a 20 quilòmetres per Olot, i després ja vam tirar per l'Empordà, vam sortir de Moià i vam tornar acabant a Moià, passant també pel Vallès Oriental, etc. 3 mesos d'aventura. I en aquests primers anys vam fer molts passacarrers, vam fer molts treballs del carrer, o sigui, el que esteu veient aquí té els seus inicis, els seus orígens, amb el que se'n diuen cercaviles, o passacalles, parades, desfiles, però que nosaltres adaptem en aquesta forma més salvatge. L'obra deixava astorats els espectadors, no només pel fet de veure's implicats, alguns d'ells amb moltíssima por, amb tot el que estava passant. Per això al principi donàvem aquestes instruccions de tots els materials que fem servir es poden portar a la tintoreria i es quedarà la robaneta, amb la qual cosa doncs, produïa aquest efecte també molt emocional, no? Accions parla de coses molt fortes, com és el naixement, com és la notícia, etc. Estem ara a l'any 1986. Aquestes imatges corresponen a Sud a Sud, que es va estrenar a Madrid 6 mesos abans, per tant a l'agost, 4 o 5 mesos abans, a l'agost de 1985. Nosaltres estàvem en ratxa i aquesta realment va ser l'obra, i jo crec que fins avui, l'obra més important de la Fura dels Baus, que encara no ho he dit. Jo vaig ser amb el Pere Tantinyà, el Carles Padrissa, la Teresa Puig i el Quico Palomar, un dels 5 fundadors, i vaig estar amb aquesta companyia durant 10 anys treballant. I en aquell moment tenia un paper important, era una mica el coordinador artístic, no?, del grup. Aquí esteu veient també com entre el públic, després hi ha aquesta espècie de banda de rock fiera, salvatge, purera. Pura vol dir fiera i fiera en llatí vol dir salvatge, no? I ens veieu aquí doncs, fent una mena de ritus, una cerimònia, és a dir, aquell magma estrany i una mica inesperat d'accions es converteix aquí en una cerimònia en què hi ha aquestes escenificacions de batalles, hi ha també, aquest pla és molt bon, toma ja. També hi ha la representació simbòlica del naixement. Per cert, degut a aquest plànol, el YouTube ens l'ha posat a la zona de 18 anys, va estar 12 anys que el podia veure tothom, però ara sembla que només és per adults. I aquí hi ha una mena de festa, de batejament, i finalment hi ha aquestes penques que serveixen, com veieu, per iniciar aquests dos personatges que tornaran a començar la cerimònia dissabtuària. Aquestes són les màquines que va ser acompanyat amb uns quants crits. És una de les coses que permet el Treskeleton, el vestit exoesquelètic que porto. Aquestes eren les màquines que començaven i acabaven al Sud a Sud. Sud a Sud va fer més de centenars de representacions, perquè es va seguir fent quan jo ja havia deixat el grup. Va estar per posar llocs emblemàtics a Brooklyn, a Nova York, vam estar a Canadà, vam estar al Japó, després ells van continuar fent gires
per Sud-amèrica. O sigui, va ser una obra que va estar 12 anys en cartell i aquestes màquines servien per obrir i tancar aquesta mena de cerimònia que acabeu de veure. Aquestes màquines es van perdre, van quedar allà com esbarriades, perdudes, desendreçades en uns magatzems de Torelló, i el 2016 vaig poder-les refer amb algunes peces originals, com són aquests cossos dels motors i aquesta mena d'embut, algunes coses que manteníem des del principi, des de l'any 1985-88, es van anar transformant i van anar creixent aquestes màquines i per tant ara les torno jo. Les vaig agafar jo, tot i que formaven part de la fura, perquè jo i el Jordi Rus en vam ser els creadors i ens ho vam estar currant i aleshores, com que estaven ja perdudes, vaig demanar segueixo endavant. Aquí estem ja a l'any 1992. Jo he deixat el grup, començo a fer tota una sèrie d'activitats, pel·lícules, obres més de caire teatral i exposicions. Una de les exposicions té a veure amb aquest senyor que veureu a continuació. Veure morir per aquí el teniu. És Joan, l'home de carn. Aquest és el Joan, l'home de carn. El Joan, l'home de carn, l'activa un micròfon. Com jo estic explicant aquí, em doblo a mi mateix, Joan té un micròfon i té una sèrie de mecanismes simples que li permeten moure el cap, el colze, l'ombro i lleugerament el penis. El penis ho fa a través d'unes freqüències agudes i gràcies a un ordinador. Vull recordar que a Saxó 92 estàveu encara, com en diuen això, fent... Bueno, que no havíeu nascut segurament, no? La majoria dels que esteu aquí. Però bueno, a l'any 92 van començar a aparèixer els primers ordinadors, tal com els coneixem avui, i precisament aquest pare aquí, aquest el Joan, l'home de carn, que encara existeix, de fet es va presentar el 2019 al Museu d'Esbaluart a Mallorca, a Palma de Mallorca, amb una espècie de caixes de sabates posades de canto, que eren un Mac, que tenia una polzada de 14 polzades, la pantalla tenia 14 polzades, més petita que una tablet, i tenia un teclat i un ratolí, no? I amb un programa vam poder tirar endavant el Joan l'home de carn, que se'n va parlar molt, i va donar peu a altres treballs. 2 anys després, jo em vaig ficar amb substituir l'home de carn per mi mateix. Però com que resultava complicat, difícil, o si més no, precisava de cirurgia, de posar motors a dins, se'm va acudir que podia posar motors a fora. I amb el Roland Albeter, que ja des de l'home de carn em va acompanyar durant 10 anys, és un enginyer alemany, molt amic, vam dissenyar aquest exoesquelet. Com veieu, és un cinturó que té dos sostenidors, té també una mena de palanca per les natges, veieu? I té una interfície gràfica, el que avui seria un videojoc. En aquell moment encara el tema dels videojocs estava molt verd, estem parlant de l'any 1994. Hi havia la PS1, no? La PlayStation 1, sí. Però bueno, veieu aquí la gent jugant amb el ratolí, amb aquesta interfície gràfica, poden actuar sobre el meu cos. És a dir, estan jugant amb la pantalla es veu projectada darrere, de manera vertical, no horitzontal com l'esteu veient ara, i a través d'una sèrie de comandaments, amb el ratolí, que un a un els espectadors es van perfilant com a... Aquí ho teniu, no? Com a conductors del meu propi cos. No cal dir que aquesta va ser una obra, encara avui, si mirem que ja han passat 94, 2004, 2014, 2024, ja té uns quants anys, són 30, si no m'erro. O sigui, aquesta peça té 30 anys i és d'una modernitat encara avui en dia impressionant, no? I explica moltes de les coses que en aquell moment ningú sospitava. Nosaltres, en certa manera, quan agafem un smartphone, ens convertim, l'smartphone es converteix, respecte a nosaltres mateixos,
amb una eina, en aquest cas de caràcter psicològic, que sap on estem, que sap quina temperatura corporal tenim, que sap quantes hores hem dormit, que sap si parlem català o castellà, que sap si acabem de fer una búsqueda per buscar una motosserra o el que sigui, i que per tant ens controla a través de la publicitat i les coses que ens agrada veure, ja sigui Insta, Facebook, TikTok, el que sigui, ens va controlant. És al·lucinant. Però aquí, en realitat, el que proposa Epizó és la possibilitat de connectar dos cossos a través d'aquesta complexitat tecnològica. És a dir, hi ha un espectador anònim per mi, però que ell pren la responsabilitat de tocar-me el cul, el bust, fer-me bellugar les orelles o tibar-me a la boca, no? Amb la qual cosa també hi ha una certa implicació ètica en tot aquest treball. Estem ara a l'any 98. A l'any 98 jo em dono compte que la majoria dels jugadors d'Epizó no treuen el rendiment suficient a la pròpia performance. Normalment hi ha el tècnic i els diu, mira, millor que toquis aquí i tal, li va explicant, però li passa una mica com quan nosaltres comencem a jugar un primer videojoc, el que sigui, jo què sé, no sé quins hi ha ara, és que no diré noms, bueno, és igual, anava a dir els Sims, però no sé si existeixen ja, els Sims, vull dir que és més de noies, no? A mi m'agradava molt. Però en qualsevol cas em dono compte que tot aquest univers gràfic, que normalment en el món de la jugabilitat necessita un entreno, i fins que no has jugat diverses vegades no acabes entenent i tenint una destresa, es converteix en una potencialitat extrema per explicar històries. De tal manera que giro a l'exoesquelet, ho converteixo en el que és ara, i a través d'aquests anells, els sensors, aquests botons que porto el pit i uns altres botons, aquest ha canviat. Aquesta és la tercera generació d'exoesquelets o d'esqueletons. El primer canvi seria un musqueleto, un esquelet que controla els muscles, i aquest seria un dresqueleton, un esquelet vestit, exoesquelètic, que expandeix el cos. Així veieu com jo estic tocant aquests robots, connectat per ràdio a l'ordinador i amb una sèrie de protocols que van canviant segons cada màquina que jo conec. Anem aquí, però no només faig això, és a dir, em puc, per exemple, controlar amb els genolls i amb els braços aquestes 4 pel·lícules que estan, que en la pantalla constitueixen, diguem, tot el que seria aquest univers que és canviant i que està d'alguna manera sincronitzat al propi cos, i jo puc anar també canviant les pantalles tocant el pit, o puc, com veureu aquí, amb la veu, animar aquesta figura, que a la vegada està associada als potenciòmetres. Aquí jo porto uns potenciòmetres, en aquest exoesquelet també em porto les cames, i al cridar... Bam, bam! El cas és que... No, vaig enrere. Una de les coses que ens proposava era precisament això. Us he portat una escena, és una mica forteta, però bueno, ja sou grans, no ho expliqueu a casa. I és aquesta. Aquí hi ha uns vídeos que han estat prèviament gravats i jo puc controlar petó, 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 petó. Anem aquí. Aquest. No.
Pràcticament l'edició en vídeo d'aquestes imatges, això em centraré una mica aquí per explicar aquesta història. Afàsia està basat en una de les històries fundadores de la nostra cultura, de la nostra civilització, que és l'Odissea d'Homer. Va ser una obra molt polèmica quan es va presentar i igual que va passar amb Epizó, em va permetre presentar-la a molts llocs. Aquesta obra ha estat a Corea, per exemple, ha estat al Canadà i ha estat per tota Europa, no? I era una obra on es presentava que sempre hi havia discussions. Per exemple, a Londres em van tirar tomàquets. Jo que porto 40 anys al teatre o més, no m'havien tirat mai tomàquets i amb aquesta obra em van tirar tomàquets, no? Va venir una noia el segon dia ja amb la bossa de tomàquets i jo estava allà, i hòstia, sento olor de pa amb tomàquet. Hosti, què passa? I miro al terra i hi havia ja 3 o 4 tomàquets que es havien estavellat, no? Bé, el cas és que això es va fer amb un treball a l'Escola de Teatre de Lleida, vaig treballar amb els alumnes allà, i els vaig proposar que ells havien d'entrar, jo faria amb ells el que volgués, i ells havien d'acceptar el que jo els fes, no? Aleshores, per això es veu aquesta tensió tan forta, no es cost fer res dolent, només el que se'ls fa als nens petits quan estan al cotxet, no? Que se'ls fa xiqui, però així amb un cos gros ens impressiona més, no? Bueno, seguim. Estem al 1999. L'exposició de la Fundació Telefònica em proposa de fer un treball i investigo diferents línies, i una de les línies és precisament aquest esqueleton semblant al que hem vist d'Epizó, però amb una funció diferent. És una màquina per ballar sense moure's. Veieu que aquí he posat diferents usuaris per explicar precisament això, no? La idea que la màquina es va movent, en aquest cas està ballant flamenco, i sigui qui sigui, acabarà ballant que la màquina l'indicui. Bé, estem en un fet crucial de la meva carrera. Ens trobem a la Cosmoplatz, a la plaça de Moscou, davant del monument dedicat a Yuri Gagarin. Yuri Gagarin, pels que no ho sapigueu, és el primer ésser humà que va sortir de la biosfera, l'any 1961. Els americans tardarien encara 8 anys a posar el primer home a la Terra. Estem a la ciutat de les estrelles. Aquí es conserva el museu de tot el que ha estat la cosmonàutica soviètica i aquí esteu veient una rèplica impressionant de la Mir, que avui s'ha convertit en l'estació internacional. Això és un martell de 70 tonelades que serveix perquè les persones, aquí en veieu un que estan a dins, gràcies al gir imponent que fa aquesta màquina, vagin pujant la gravetat. Si no aguantes 13 vegades el pes de la gravetat, no pots ser cosmonauta. La majoria es desmaien. Per aquell moment, sabeu com ho fan per saber que s'han desmaiat? Els hi posen una pera, d'aquestes d'encendre que abans hi havia, i l'estan apretant, i si es desmaia la deixen anar i diuen, mira, aquest ja ha caigut, prum, i el paren. I aquí esteu veient que encara s'utilitza l'hidrolab, que és precisament el lloc on poden fer... Aquí esteu veient els cosmonautes, aquest és Yuri Gagarin, flipant amb el Tresqueleton de Marcel·lí, i aquí ens expliquen bé com va la gravetat zero, aquest és el Ilyushin, un tipus d'avió que obre la cua, i aquí es veu tot el muntatge del que vam fer. Anem al cap.
que permeten que les persones que som a dins, al caure a l'avió a la mateixa velocitat que la gravetat, quedin flotant. Un somni del ser humà des de fa milers d'anys. El somni també de les bruixes que poden volar. Aquí es fa possible, o és possible, gràcies a que l'avió paren els motors i durant un minut i mig, el deixen caure i aleshores l'avió agafa la velocitat de la gravetat i tot el que hi ha dins l'avió queda flotant. Tires l'aigua i queda una bola flotant. Les càmeres pugen. T'agafen, com heu vist, jo devia pesar el doble d'aquest cosmonauta i em aixeca com si fos un cartró d'una caixa d'aquestes de guarrugat, no? Tot això a mi em va fer pensar molt. Vaig dir, hosti, Marcel·lí, no? Perquè a més, la gravetat zero no és fàcil. Vam fer 2 vols, el primer vol va ser horrible, o sigui, gent vomitant, vam haver que parar perquè no els anava bé l'avió i tornar a terra, bueno, una història, i a més que no saps on és, perquè la gravetat zero produeix, entre altres coses, no només flotar, sinó que perds la propiocepció. Com deveu saber, la propiocepció són uns cristalls de carbó que tenim a l'interior de l'oïd intern i aleshores amb la gravetat queden flotant i tot el moviment aquest que tens dins l'aigua, que podria semblar-se una mica, no? Que estàs flotant també dins l'aigua i gires i tens la sensació que estàs girant, allà desapareix completament. I això em va fer pensar en una cosa que és la següent, no? Ostres, com hem arribat aquí? Com és possible que l'home tingui la cultura, la tecnologia per fer això, no? I per sortir inclús fora del planeta? I em va fer pensar en una de les teories que expliquen l'origen de la vida a la Terra. Com ja sabeu, la vida porta a la Terra entre, diuen, 4.300 milions d'anys, 3.800, depèn, va girant. Això cada vegada sembla que la vida porta més temps a la Terra. El planeta Terra té 4.500 milions d'anys d'existència. Nosaltres som un pèl de mosca en la línia del temps. Aleshores, sempre s'han preguntat, ja els grecs, Anaxàgores, però més tard, després sobretot de Darwin, que com havia començat la vida. Aquesta teoria proposa que uns meteorits carregats d'espores van estavellar-se a la Terra i allà van sembrar la Terra amb bacteris o arqueobacteris amb formes minúscules i que des d'allò, gràcies, si acceptem com a certa la teoria de Darwin, van anar evolucionant fins a fer una sèrie de personatges que som nosaltres, és a dir, una sèrie d'éssers vius, fongs, plantes, arquees, bacteris, proctisses, i un que té la particularitat de reconèixer-se a si mateix i de dir-se Homo sapiens. Potser no ho som tant de savis, però bueno, ens ho sabem dir, no? I amb això vaig començar a pensar que potser aquest espai utòpic ens permetia imaginar diverses coses, com per exemple aquesta. Algunes, això està fet en l'any 1994-95, ja són realitat avui, però en aquell moment va ser just a la tornada, 2004, el 2003 vam fer el vol, el 2004 va sortir tot aquest deliri que us presento a continuació. Una part. Aquí esteu veient aquesta noia que porta un neurocasc. Només pensant-ho, pela la mandarina. Serà, per tant, una interfície tan popular que la podrem trobar a H&M i a Zara. Veurem neurocasc, aquest seria parabòlic, neurocasc birmà, neurocasc antena, neurocasc queix i neurocasc català, per no perdre... També podem imaginar uns sensors que estan posats sobre el nostre cos i que ens permeten sentir el petó de l'estimada o de l'estimat a distància i també del nostre enemic amb una punxa. Podem imaginar-nos també la bola gustosa, una bola que ens permet tastar sense menjar aquesta magnífica sopa castellana, aquesta paella valenciana, aquest pollastre amb patates i, atenció, aquest pastís amb guindes i tot sense menjar-ho. Podem imaginar també un magnetitzador, aquest aparell que controla
com us deia, els cristalls que tenim a dins de l'oïda interna i estan asseguts al silló, experimentar les més increïbles acrobàcies. I també podem imaginar-nos una mena de sensors exòtics, no?, que ens permetin, com els ratpenats, sentir a través de la veu i a través dels sons, no? I podem imaginar-nos també, un resum de tots, el telesensor. Aquí esteu veient a Josep Maria, que porta la malla tàctil, porta també el magneto, un esprai nasal, la bola saborosa, unes ulleres de televisió, encara no es parlava de la Ginebra Glass, us ho asseguro, que en aquest moment està connectat, aquí ho veieu, porta unes antenes del magnetitzador en aquest conill. Per tant, està experimentant, perquè aquest conill porta el neurocasc i pot llegir-li la seva experiència de menjar-se la pastanaga, està disfrutant d'aquesta pastanaga, però ara el connectarem a aquest ase, de raça catalana, com podeu veure. Aleshores està disfrutant de com els ases disfruten d'aquesta pastanaga, però anirem encara més enllà, traspassarem al fi al cap, conills i ases són mamífers, com nosaltres, traspassarem el pas i ens anirem al món de l'etologia, les mosques. Una mosca amb un petit, minúscul neurocasc està menjant allò que més li agrada. Josep Maria ja ha provat la merda. Podem també imaginar-nos formes tecnològiques com per exemple aquesta pistola proteica que és capaç de canviar la forma genètica, no ho proveu pas, del cos i convertir el cos en transparent. Ja sabeu que la retina, que és transparent, és la mateixa cèl·lula que la còrnea, que no ho és, i que per tant ha fet una mutació en el moment o una transformació, i que per tant si totes les peces del nostre cos poguessin ser com la còrnea seríem capaços de veure'ns transparents. Anem més enllà. Aquí teniu Alícia. Alícia acaba d'implantar l'esprai d'ADN. Gràcies a ell comença a fer realitat les velles figures mitològiques com la sirena, aquest és el centauro en forma de cabra, o l'arpia. He de dir-vos que per fer d'arpia potser no cal tants invents. Seguim amb la molècula roja. Aquí estem veient a Magdalena que s'ha connectat durant la nit a la molècula roja que fa possible que el seu organisme es transformi segons els seus somnis. Ella ha tingut una nit boníssima, s'aixeca amb el cos ple de flors. Ha tingut un malson, com tants i tants els tenim molts dies, s'aixeca punxosa. Però Margarita és una dona pràctica, de manera que avui a Amer s'ha aixecat molt fred i diu, doncs com el Yeti, tu, peluda i tan contenta. Altres formes de transformació de les identitats, estem parlant d'identitats noves, no? Aquesta seria la dels farmàstics, una nova generació de fàrmacs fantàstics que sense efectes secundaris i, en fi, sense cap problema, que durant una estona ens permeten ser una altra. Si tenim totes aquestes coses, podem imaginar també noves formes de creació. Aquí veiem aquest grup de ballarins, tots porten neurocasc, estan connectats a aquest, que és el Nureyev, també porta un casc, i només pensant-ho, el Nureyev els posa tots en ordre. Stop! Balleu! Stop! Balleu! Stop! Balleu! Stop! Balleu! O, per exemple, una nova generació de fàrmacs fantàstics, en aquest cas seria Pharmasound, que només amb una pastilleta podem imaginar-vos aquest senyor que es toca els nassos, aquest que es rasca la panxa, aquest altre que fa sonar les dents, o aquest que es toca el cap, no? Aquesta música celestial. Mira, és com aquest concert que vam fer, em sembla que cap de setmana vam fer un concert. Imagineu-vos, doncs, que en vez de concert us donen una pastilleta, tu. Per fi, arribem als caironètics. Això em sembla que ja existeix. Això és la intel·ligència artificial de l'època. El David està dibuixant
que a través d'una empresera molecular fabrica aquest travestí, anciano travestí, l'obrim amb una cremallera, a dins hi ha unes vaines, aquestes vaines expulsen no només llavors, sinó també ous de papallona, les vaines comencen a créixer, i sense haver-ho previst, perquè això és el que passarà, sense haver-ho previst, aquest dibuix d'una forma que ni sabia què era acaba convertint-se en unes plantes insectívores que es foten totes les papallones. Per últim, tornem a veure a l'Alícia. L'Alícia està treballant amb unes bactèries que amb aquest canó llançarà a l'espai, començaran a viatjar eons cap aquí i cap allà, travessant els límits de la Via Làctea, i qui sap si en un altre lloc i d'una forma imprevista, tal com li ha passat a David, genera la vida en un altre planeta sense saber-ne res. Aquí faig un incís. Acaba el moment, hem vist dues parts importants de la meva vida, encara en queda, Per tant, aquesta primera part de la Fura, una part de col·lectius, una part amb la qual es treballava de manera horitzontal, tots podíem opinar i les nostres opinions en el conjunt del col·lectiu tenien pes. Després veiem aquesta situació radical que jo seria com anomeno sistematúrgia, és a dir, una mena de sistemes per explicar històries, per explicar drames, dramatúrgies, i que té tot aquest component sobretot robòtic, exoesquelètic, són aquests anys, que acaben, en certa manera, de fet el que acabem de veure fa de frontissa. Jo aquesta peça que acabeu de veure, que només us n'he fet un tast, té a veure amb els vols de gravetat zero i dona pas a tot un projecte que jo anomenaré membranes. I comencem amb protomembranes. L'any 2006, aquestes imatges van ser rodades a Olot i ja em veieu amb aquest mateix Skeleton. Jo, per PUC, a través de l'exoesquelet i una sèrie de sensors, us ensenyaré a continuació una sèrie... Puc gravar la cara dels espectadors, posar la cara dels espectadors com a personatges de la història, els retallo i els insereixo, es converteixen en papallones o gats, aquí ho veieu. Puc, en fi, dono una importància bestial al dibuix, amb la qual cosa començo a animar, ja ho he fet, ja ho he vist amb Transpermio, però començo a animar i amb color en aquesta obra i construeixo aquest Skeleton, del qual a continuació en veurem una part. Aquí esteu veient, veieu que aquest braç puja i baixa el perfil de la cara i aquest fa anar a esquerra i a dreta. I baixa, ho enteneu, no?
capaç per fer aquestes coses. Aleshores vaig posar primer amb el Sergi Jordà i després amb Jesús de la Calle i altres programadors, vam estar treballant conscienciosament amb una aplicació que utilitzo jo i que no es pot trobar gratuïtament a la pàgina de l'Hangar de Barcelona, però no utilitza ningú més que jo. És una aplicació que avui ja té 24 anys o més, o 25, 26, i que s'ha anat transformant, millorant, però ha quedat desplaçada pel tema de que les aplicacions avui en dia ja no són nostres. Nosaltres tenim un ordinador o un mòbil i el que tenim és la interfície. Per l'aplicació la té la persona que te la deixa gratis per vendre't publicitat o que te la cobra si t'interessa aquella aplicació en concret per utilitzar-la. Però tu no pots fer-hi res. És a dir, és per tant inimaginable que avui en dia, amb les eines que hi ha, tot això sigui possible. Perquè per començar, estic utilitzant una de les coses que utilitzo, no només, aquest matí davant de vosaltres, és una aplicació que ja no existeix i que a més els navegadors s'han dedicat sistemàticament a prohibir-la i has de treballar amb una màquina que no estigui connectada a internet perquè si no et corrompeix el programa. És una cosa al·lucinant. Aquest és el món en el que vivim, però el món del que us parlo jo o del que us he parlat jo fins ara és un món molt diferent. És un món que utilitza la tecnologia amb ares de despertar consciències, amb ares de crear emocions, amb ares d'establir sistemes de relacions, diguem-ne, entre cometes, de control, sobre elements que difícilment es podrien utilitzar si no fos gràcies a això. Però, com diré més endavant, la tecnologia no és neutra. Estem en l'any 2009. Aquí esteu veient un grup de col·laboradors, en aquest cas l'Institut d'Art de l'Estivallera de Granollers, alguns actors i l'agrupació Blancs i Blaus de Granollers. A Granollers tenen una tradició que jo interpreto aquí, en aquest format. Això és una instal·lació, un espectacle. Les imatges que veieu corresponen a una instal·lació i reinterpretem una batalla èpica que es produeix cada festa major de Granollers, en el qual els blancs i els blaus s'enfronten i aquí, com podeu veure, fan les paus. Ara ens anem a Lleida. Aquesta és una instal·lació que es va fer a 5 ciutats simultàniament, es va produir amb elements i persones de cada una d'aquestes ciutats, que varen ser Granollers, Lleida, que són els alumnes, una altra vegada els alumnes, però hi ha una altra generació de l'Aula de Teatre de Lleida. Aquest es va fer amb l'Escola d'Art d'Olot. Aleshores ells em van portar moltes idees, no? La idea de la cuina volcànica, aquí aquesta mena de sopa de gos, de la que neix la Venus volcànica. Ells també tenen aquestes botigues al carrer Major d'ultramarins i tal. Ja sabeu que Olot és el major productor mundial de ratafia. Aleshores l'enganyen aquesta, la Venus volcànica que acaba de sortir de l'olla, l'enganya al Porcobó, es fot la ratafia i, bueno, no, espera't, amb això anem aquí. Sí, exacte. Aquí estàvem. Aleshores, se la fot sencera, no sap què és el nostre whisky català. I, completament èbria, es dedica a fer fora l'hereu i la pubilla per quedar-se sola a la fageda d'en Jordà, amb aquests arbres màgics, i allà és seduïda per l'Oporcoboc, un monstre del Pirineu que busca descendència, cauen fall in love immediatament, cauen enamorats immediatament i fan l'amor en plan Bollywood i com a conseqüències al cap d'uns mesos la Venus volcànica apareix aquest híbrid de Porcobó i senyora que fa les delícies dels autors. Aquí esteu veient la part de Reus, això s'ha fet amb els diables de Reus,
van construir aquesta mena de lloc infernal a la Perla, un espai que hi ha a Reus, que té un pati enorme, i allà de nou la Venus volcànica és atrapada pels diables de Reus que li fan el cagatió, finalment, un desastre, el triomf de la mort, no? Aquí la veieu, i encara més, la ciutat de Barcelona, que també hi participava, en aquest cas el Raval, amb tots els membres de l'equip, aquí fent de pakistanesos, de l'antiga Bohèmia, de l'època roquera de Bohèmia del Raval, del sonido roquero del Raval, i finalment d'aquesta sardana tirolesa. Aquesta peça està feta de manera que pujant els sensors, com jo feia fa un moment, li permet, controlar les distintes pistes de música, no? Fins a fer el silenci. La música segueix passant, però... Aquí veieu l'efecte d'aquesta capseta, que és la Boomcam, la Boxcam que en diem. Aleshores et converteixes en el personatge. Això té molt èxit. Això va estar instal·lat a Olot, també. I la gent queda embabalida, no?, en convertir-se en protagonista de la pel·lícula, no? Bé, paro un moment aquí. Aquí acaba una mica el resum de les... Ja entro ja en l'última part. No sé com anem de temps. Va, bé. Resulta que bàsicament el gruix del treball que vaig fer amb la Fura i amb altres col·lectius com Error Genético i Los Rinos fins a principis dels anys 90, tot aquest treball que he fet durant 20 anys, primer amb la seva manifestació més mecatrònica i robòtica i després amb aquests treballs ja on el dibuix i més tard la col·laboració d'altres persones agafa un pes més important i una mica tota la cosa pesant, sense perdre la tecnologia, però la cosa pesant dona pas al període de les membranes, em porta, sense demanar-ho, a partir de 2014 fins pràcticament avui, amb un treball que he anat fent de manera col·laborativa. I us ho volia ensenyar. És un treball que comença el 2014, aquí a Olot, justament al final del Festival d'Iuèrnia. Em conviden l'any 2014 a fer una reinterpretació de la faula de Vulcano. Aquí esteu veient a la plaça de Braus d'allà com aquests ninots que van construir el Pim Pam Pum Foc, un grup d'aficionats de passacarrers i sobretot de foc, arriben a construir aquest monstre que ha entrat braços i cames, eren aquestes orgaferes que veiem al principi, molt en la tradició dels cavallets del d'allò i s'acaben convertint en aquest personatge. El 2015 estic convidat per Art Santa Mònica i també per la Universitat de Falmouth a fer un treball que avui en dia ja és molt popular perquè el SOM ens ha permès aquestes connexions increïbles de diferents llocs, però que en aquell moment era una cosa nova, que connecta aquest grup de ballarines més un actor que estan a Falmouth. Falmouth està a la Cornualla, al sud d'Anglaterra, i aquí veieu aquest treball, ultraurbisme, que es construeix a Barcelona i a la pantalla compartim, perquè elles ballen sobre un paper de les mateixes dimensions d'allò, van disparant elements, aquesta espècie de mapping, i ens fan veure, diguem, tot aquest llibre, no? El llibre està basat en les històries verídiques de Llucià de Samòsata. No m'extendré en aquest tema, però si teniu ocasió de llegiu-lo perquè és una passada. Aleshores és el primer senyor que ens explica un viatge a la Lluna. Aleshores a la Lluna hi ha els selenites. Aquí veieu un selenita per un moment. El selenita del bessó és la bossa de l'embrió, que hi neix un nou selenita. Els selenites són femelles i mascles alhora, per tant, la més la titola és de posar i treure, s'acarícia ell mateix a la vagina. Una altra raresa, els selenites suen llet, que es converteix immediatament en mató i tenen un cuc formatger que els permet menjar. Seguim.
Iepa, no anem enrere, seguim. Veiem també com la boca no és la boca, és l'anus, els ulls són de posar i treure, i a més, no menja, només ensuma el menjar. Aquesta és la vera imatge d'un selenita. Anem més endins i veurem, les perxorrarem, obrirem com si fos un pollastre, per veure-li el pedrer, el fetge, els pulmons i les tripes, i ens adonem que és una altra, diguem, arquitectura, no? És una altra forma interior. Observeu que és una forma de tipus orgiàstic. El selenita. Aquests llibres han donat peu a alguns dels treballs que jo més tard he anat fent. Estem ara, al 2015, a Estrasburg. Estrasburg està tocant pràcticament... És una situació semblant a la de Catalunya, perquè ells parlen el suís alemany, però sempre han passat d'Alemanya a França, ara estan a França. Aleshores aquí, en aquest barri que es diu Pierre, van començar a cremar cotxes el 2003 i em van avisar de si volia fer un treball sobre el barri, i efectivament, partint de la idea de metamembrana que acabem de veure, vam fer tot un treball amb diferents accions, algunes públiques, com aquest passacarrer que acabem de veure, i altres tancades. Vam editar també 18.000 bitllets del Sacsís, que els vam regalar a la gent, perquè un dels problemes d'aquest barri és que el 95% són migrants, la majoria de gent és pobra, i aquests 5 carros que es van construir amb l'escola de lloc constitueixen aquesta mena de drac gegantí, que com veieu està animat per persones de mida real i que ens permeten unir el barri amb aquest monstre, no? Amb aquestes feres fantàstiques. També el 2015 vaig al festival, aquesta és una peça molt poc coneguda, vaig també de forma col·laborativa amb gent de Terrassa, al Festival de Noves Tendències de Terrassa, vam produir aquest caganer ajagut. El vam muntar al carrer i la gent entra pel forat del cul a dins del cap, que hi ha aquest silló, 3 o 4 persones, un grup curts, i allà veuen justament aquest llibre gegant, aquest pop-up, aquí manipulat per 4 noies, jo crec que de Ceilan, i que es van preparar un ball increïble, i que expliquen 4 històries de migració. La història de Malik, la història d'Alexia, la història de Fàtima i la història de Pepe. Són també 4 moments històrics on les migracions, jo almenys, els anys que porto viu, he pogut veure els subsaharians, l'explotació humana, els conflictes bèl·lics, ara ho estem veient, per exemple, a Palestina, i la migració espanyola, que n'hi va haver molta, gallecs i andalusos, a Suïssa, Alemanya, etc. Aleshores, aquesta és la situació que encara avui en dia, tots aquests personatges tenen conflictes en el seu propi viatge i finalment cauen en aquest mar turmentós que estic jo pintant en temps real, i d'aquest mar, sortosament, els 4 que hi cauen, aquests són 5, saben nedar i finalment se'ls menja un peix, un superpeix, un megapeix, que els acabarà escopint, com veureu, al barri d'Utopia. Per què? Doncs perquè en el seu moment Estrasburg va ser el port fluvial més important d'Europa. I aquest riu connecta amb els mars i els mars a la vegada es connecten amb tot el món. El 2017 vaig fer aquest treball que en veurem només un tast amb l'escola de Falles. És un cicle formatiu que hi ha a la ciutat de les Falles, a València. Justament ara, em sembla que ahir les van cremar totes, no? Doncs hi ha gent que, alguns estudiants que han acabat els estudis de Belles Arts o de disseny, se'n van allà per ser falleros, els expliquen les tècniques. I amb ells van construir tots aquests vestits
aquests dos carros per construir una espècie de manifestació ficcional. Sí. Tiro endavant. Que veremos en la plaza. Ojo, hi havia orquestra i tot, eh? Els valencians no s'estan El señor Pelló, que nació en la abundancia, en la sociedad de la libertad, fue preso esclavo y después de navegar consiguió escapar a la casa del terrateniente, el aristócrata que se llama el señor Bombón. Tiene privilegios porque generación tras generación ha recibido tierras, latifundios y muchas haciendas. Adelaida, sube aquí conmigo. Vamos a abrir las ventanas. Aquí estamos viendo a los que reivindican. ¡Bombón! ¡Cabrón! ¡Trabaja de peor! ¡Bombón! ¡Cabrón! ¡Trabaja de peor! Vaig convocar la gent per WhatsApp, es van presentar 200 persones, els vestits els havien fet per peces, aleshores cadascú es va muntar el vestit com li donava la gana, i vam quedar 2 hores abans del bolo per assajar les consignes, com que era una manifestació, amb la qual cosa... ¡Que nos están vigilando! ¡Bombón! ¡Cabrón! ¡Trabaja de peor! Llega un momento que la historia convierte a estos llauradors, gracias a la máquina de vapor de Bat, en asalariados. Y así, aquel idílico de llaurar, sembrar, plantar, se convierte en la rutina agresiva del capitalismo. Vemos como del esfuerzo de estos asalariados nace un mogollón de moneda que se lo lleva el señor Ortega. Ortega, cabrón, reparte el jamón. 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 ¿Quién se lo queda? La sabandija del Santander. Pero nosotros decimos, el pueblo unido jamás será. Aquí aquesta cosa més senzilleta, això és molt recent, per aquí un moment, tot el que... Poso només un tas de Tracapelló perquè va durar 1 hora i el documental doncs dura més de mitja hora i al final acabem cremant-ho tot. O sigui, tots els vestits, els carros, tenen un sistema per muntar-ho així alt, va quedar espectacular. Aleshores estem ara, al juliol del 2023, fa molt poc, fa menys d'un any, a Castellterçol, amb els materials que es havien produït amb altres històries que no van tenir, van tenir altres propòsits i aquí acaben configurant-se al voltant d'una figura, un senyor que es deia Lanza del Basto i que va fer uns campaments en el seu moment clandestins del 1967 fins al 1971, creant una mena de llavor de la qual van sortir personatges, alguns recordats com en certa manera va influir a Lluís Maria Xirinacs. Part d'aquesta rua acció Pere Pau Bolet. Estem davant de l'arbre de l'utopia. Veieu aquí aquest arbre de gent contenta que d'alguna manera representa el resultat d'aquells campaments. I ho fa d'una manera, com veieu, joiosa, alegre. D'aquells campaments m'agradaria destacar-ne Per un moment, i no m'extendré, estic a punt de... em falta molt poc, aquests 3 personatges que poso al capdamunt d'aquest d'allò i que van efectivament participar en aquests campaments, un és Lluís Maria Xirinacs, l'altre és Llum de la Selva, un personatge increïble, perquè jo he conegut les investigacions, pesquises sobre aquest tema, i el personatge al mig és Pepe Begunza.
No sé si heu llegit que estan tornant a posar la mili obligatòria als països del nord d'Europa. La llavor antimilitarista, per la raó que fos, va fructificar a casa nostra i l'any 96 l'Aznar va, em sembla que degut a la pressió dels catalans, treure la mili. Però això no va ser fàcil perquè justament Pepe Begunza va ser el primer objector de consciència polític, de caire polític. Hi havia objectors tipus mormons o testics de Jehovà que no feien la mili per qüestions religioses, i ell va estar 2 anys tancat a la presó. Es viu encara, estava present en aquesta manifestació que vam fer el juliol, i no sé quants mesos en un batalló de càstig al Sàhara. Per tant, però darrere d'ell hi va anar molta gent. De la meva generació van començar ja a sorgir gent que es declarava objector de consciència, després va sortir els serveis socials, etc. O sigui, es va mantenir. I això, en certa manera, ve d'aquest personatge, de l'Anza del Basto. Aniré una mica ràpid. Aviam... Seguir. Milers de jocs. Aquest arbre dels exemples. Sí, passo ràpid. No volem la guerra. No volem un trèvol de 4 fulles. Pot seguir... Aquí veieu aquests elements que es van construir per aquesta rua. Alguns, com us comentava abans, que la rua... Senyores i senyors, anem a procedir a l'acte de renaixement. Una mena de porta. Tots els que esteu aquí, heu de reneixer per aquesta boca, el renaixement de Vera Paula. Acabo amb aquests esbossos del punt en el que estic ara. De fet, Vera Pau Bolet us ho he posat perquè va significar per mi de la mateixa manera que Tracapelló va significar per mi tirar-me a la piscina de l'economia i de la corrupció i de tot aquest tipus de qüestions polítiques i econòmiques i donar-me compte que efectivament l'economia és un sistema, un procediment, una metodologia que ho abarca tot i que conforma i decideix les nostres vides en la mesura de si som pobres o rics, o si tenim diners o no en tenim, etc. El treball que vaig fer amb Vera Pau Bolet em va servir per capbussar-me amb el tema de les religions. L'Anza del Basto, dit molt ràpidament, era catòlic, ecumènic, era una persona que tenia creences cristianes, però a la vegada era una persona que havia sigut deixeble de Gandhi i per tant portava la càrrega de les religions orientals i a la vegada Gandhi va estar també connectat molt de jove amb la teosofia i amb personatges ja del segle XIX, amb la qual cosa em vaig anar trobant tibant d'una mena de capdell en el que apareixien els espírites, apareixien visionaris, Martí Lutero, el fundador, diguem, de la rama protestant dels catòlics, els xamans, etc. Em faltava una peça. Aquest any era la peça... Efectivament, la religió, a diferència de l'economia, dona solucions a tot. Perquè si una cosa no va o no funciona, doncs és un acte de fe. Ens morim i hi ha el cel. I si et portes malament hi ha l'infern, no? Això és un relat, algú que ho explica i els altres que s'ho creuen, però no es pot demostrar, no? Però efectivament les religions totes tenen una manera de concebre el món, no? Però em vaig donar compte també que les religions naixien en l'origen de totes les religions és la naturalesa. Aquell paradís descrit en la Bíblia jueva i heredada en el món catòlic és precisament una natura exuberant, prolífica, plena de fruits que ens permet menjar sense problemes, no? Tot el que vulguem. De tal manera que la natura ho és tot. Nosaltres som ecodependents, som social,
què millor que Cabirol, Cirerol, Rovelló i Cagalló. Aquest és el món en el que nosaltres imaginem un paradís que ja ens queda molt llunyà. Per què? Perquè algú se li va acudir d'agafar un xapo, començar a acabar i va muntar la civilització. I la civilització es va convertir en una màquina d'ordre. Ens va ensenyar a comptar, ens va ensenyar la gramàtica, gràcies a la gramàtica ens va ensenyar la programació i ara estem amb el tema de la intel·ligència artificial. Però no és només aquesta la via, hi ha la via que també va partir, i això ja ho diu Cronos, el ser humà en dos, el món espiritual i el món corporal, quan en realitat és només una sola cosa, etc, etc, etc. I la civilització que diu aquí, jo sóc l'ordre, li respon a aquesta noia que diu, vale, que és la natura, ja. Seguim. La natura és salvatge. Com es produeix la domesticació per la civilització? Precisament cavalgant sobre la domesticació d'animals, plantes i de nosaltres mateixos i construint gàbies, com les ciutats on van per mantenir aquesta domesticació. Tot aquest procediment, com us comentava, ens ha portat a la tecnologia. La tecnologia no és neutra, aneu al tanto. La tecnologia, i aquest és el moment que aquí dibuixo, natura divina, atura aquesta joguina, ens té enganxats, jo estic fent un curset Duolingo d'anglès i no podem imaginar competint amb no sé qui, i ens presenta segurament el què? La retransmissió del full del món. Vosaltres ho sabreu, que sou les noves generacions, que totes les civilitzacions que coneixem han col·lapsat. I podria ser que la nostra col·lapsés també. Per això, abans d'acabar, us he volgut presentar alguns personatges poc coneguts, molts oblidats, però que amb la seva actitud, la majoria d'ells són morts, però algun encara és viu, ens han ensenyat altres formes d'entendre el món, la civilització i la natura. I començo per Rachel Carson. Ella va ser la combatent als finals dels 50 i principis dels 60 del DDT. Ja sabeu que hi ha diversos elements que plantegen el col·lapse al món. Un és el canvi climàtic, que se'n parla molt, però encara n'hi ha un altre que és pitjor, que té a veure amb la quantitat de porqueria química, entre elles els plàstics, que s'han anat produint en els darrers 50 anys. El DDT resulta que es matava tots els bitxos, però després es matava els peixos, es desmatava els ocells i ens matava nosaltres mateixos. Per això dic, borinot, boronat, humà, a la natura és clavat. Al tanto, no?, amb aquestes coses. Després, el següent personatge és aquest, Masaru Fukuoka. Aquest va rebre la inspiració, per dir-ho així, ell era biòleg, estudiava patologia i tot això, i va tornar a cultivar i es va donar compte que els arbres, si els deixaves tranquils, aquí, anem un moment enrere, aquí diu, xucla amb l'arrel que més fulles veuran al cel. Aquest que surt aquí és un fong que fa una associació amb els arbres, ja ho sabeu que els arbres tenen una mena de xarxes increïbles que les formen fongs, arqueobacteris, bacteris i també insectes, fins al punt que es parla que al subsol hi hauria més biomassa que tot el que hi ha fora, arbres, oceans i tot això. La vida dels sols és importantíssima. Aquí tenim a la Ruth Stout, aquesta dona que va viure 94 anys, als 45 anys se'n va anar a petar al camp, per raons familiars. Aleshores, de seguida va connectar amb la naturalesa, es va buscar un pagès per poder fer l'hort, i al cap de 15 anys, quan ja estava fent l'hort, un dia el pagès no es va presentar i ella es va començar a plantar com ella creia que havia de ser. I és la inventora dels acotxats, del mulching. Avui s'utilitza moltíssim amb la permacultura, en 1000 coses. O sigui, tu fas un hort i li poses palla per sobre, o li poses viruta de fusta, o li poses un cartró perquè l'aigua no se'n vagi, perquè allò un cop es podreixi es converteixi en fems amb adob per la planta, etc etc. Això ho va inventar aquesta senyora, increïble. La nostra història continua, aquí el teniu,
En Bill Mollison. Aquest és el pare de la permacultura. És un senyor que va concebre una altra forma de cultivar i que té moltíssims seguidors. Adora'm, cuida'm i devora'm, no? Ell va dir els tomàquets, els pebrots i les enciams s'han de plantar a prop de casa. Les carbasses i coses que necessiten s'han de plantar a la zona 2, una mica més lluny, fins al 7, que és el bosc, no? Aleshores, en aquesta concepció que no s'utilitza pràcticament maquinària, que els adobs es produeixen amb els propis materials, etc., ens recorda aquell paradís oblidat que ens expliquen les escriptures, no? Un altre personatge és el Ernst Gosch. D'aquest en sentireu parlar, té 75 anys, és viu. Ell ha fet la sintropia, està fent l'agroforesta. Venim del bosc i tornem al bosc, ens diu ell. Són boscos productius. Si vas malament, emboscaiola't. Mira fora, no miris només el mòbil. Mira lluny quan passa una cosa a prop, per poder-ho valorar. Coneixeu això? Ho havíeu vist alguna vegada o no? Sabeu que existia? Són les noves generacions. A mi em queda, espero que molt, però almenys que vosaltres, en potència. Aquest és el meu treball, gràcies per estar aquí. Si em voleu seguir a Instagram, Marcelí Antúnez _oficial, perquè hi ha un Marcelí Antúnez que me'l van hackejar i s'ha quedat allà, s'ha quedat un tio de Nairobi. I a la pàgina web, que és marceliantúnez.com, està en construcció, perquè també estava en un servidor i també ens el van fotre fora i ara espero que molt aviat torni a estar. Vull dir que veureu coses però posa en construcció.